Gràcies, senyor president, honorable president, consellers i conselleres, diputats, convidats també dels cossos de seguretat, cossos d'agents rurals i totes les persones que ens acompanyen. Nosaltres el primer que volem fer, com han fet els altres companys i altres portaveus, és tenir un record per les víctimes, no només d'aquell foc, també totes les víctimes que han hagut durant aquest últim any precisament al cos de bombers, altres persones que també s'han deixat la vida no només a l'incendi d'Horta Sant Joan, sinó intentant apagar altres incendis. De veritat, en nom de Ciutadans, tot el nostre suport a les famílies de totes aquestes víctimes i sobretot a la persona que s'ha de recuperar, el senyor Pallàs, que esperem que quan abans millor pugui tornar a la seva activitat. També volem fer un reconeixement a la pròpia comissió i especialment doncs, vull agrair la meva companya Carmen de Rivera la feina que ha fet amb nosaltres, el grup parlamentari, els portaveus de les comissions, el to que s'ha mantingut i especialment, no em cansaré de dir-ho, el president de la comissió, el senyor Gini Clotas, que com vaig dir l'altre dia, torno a repetir, és una persona que fa les coses més fàcils pels que hem de participar en una comissió. Gràcies, senyor president. Per altra banda, també vull deixar ben clar el nostre suport a tots els cossos que van participar a l'extinció de l'incendi. Dic tots perquè a Catalunya tenim un cos de bombers, tenim les diferents unitats i lògicament hem d'agrair, però hem d'agrair també els cossos, ja sigui del Ministeri, ja sigui de l'Exèrcit, que van col·laborar també a l'extinció d'aquest incendi i que no hem d'oblidar que en un estat descentralitzat ha d'haver-hi col·laboració entre diferents administracions, és fonamental la lleialtat i el treball conjunt i per tant nosaltres volem agrair no només als cossos de Catalunya, que lògicament ho fem, sinó també als cossos que han participat d'altres comunitats autònomes, d'Aragó, del Ministeri, de l'Exèrcit, que han col·laborat amb aquesta extinció. Miri, nosaltres creiem que la part més positiva, el fet principal d'aquesta comissió, que demostra que aquesta comissió ha estat útil, és que s'aprovaran 66 mesures que poden, després hi entrarem, que poden ajudar a que millori l'extinció dels incendis, sobretot el suport als professionals que fan possible aquesta extinció d'incendis. Aquestes mesures han estat recolzades pels 6 grups parlamentaris de la cambra, algunes d'elles proposades per Ciutadans, altres per altres grups, altres coincidents, lògicament, com no pot ser d'una altra manera, amb un acord d'aquest tipus. S'ha parlat de millorar la formació. S'ha parlat, en aquestes propostes, de fer pràctiques conjuntes entre diferents unitats dels cossos de bombers i amb altres bombers d'altres administracions o comunitats autònomes. S'ha parlat d'incrementar la dotació material, les millores tècniques que ja va dir el propi conseller. Mesures laborals perquè ens hem trobat a la comissió que ens explicaven doncs, que no era la forma adient de treballar com treballen a les sales, per exemple, de bombers, el sistema voluntari que hi ha ara mateix, per atendre a les trucades i a les respostes i això va constatar la pròpia cap de sala, la persona que va venir, l'operadora que ens va dir realment doncs, que això era un canvi més que necessari. S'ha parlat de plans específics pels parcs naturals, en fi, moltes mesures, però jo sobretot vull constatar que aquestes mesures són la prova, l'exemple de que hi ha moltes coses a millorar. Hi ha moltes coses a millorar i si no hagués estat per aquesta comissió no s'haguessin i no s'aprovarien en el ple d'avui. Perquè el senyor Saura, que va dir l'altre dia en una ràdio, el vaig escoltar, el senyor Saura deia que totes aquestes mesures ja les havia proposat vostè, això és mentida, senyor Saura. Vostè va proposar una sèrie de mesures tècniques, les càmeres dels helicòpters, els GPS, llegeix vostè les 66 mesures que hem aprovat i moltes d'elles vostès no les han aplicat durant aquest tripartit, ni el tripartit anterior, ni vostès les ha citat. Algunes ha sigut perquè des de l'oposició hem fet propostes perquè s'incloguin, com l'exemple laboral que li proposava. Vostès no parlava d'això. Per tant, accepti, seria una bona fórmula d'acabar aquesta comissió, acceptant que hi ha mesures, no només dels grups de govern, sinó també de l'oposició, que podem posar en marxa des d'aquí i a partir d'ara, no perquè les hagi proposat un i l'altre, sinó perquè són necessàries. Mesures també des de Ciutadans que algunes no han estat acceptades, algunes perquè lògicament no quadren amb la visió que té el tripartit de com s'ha de gestionar interior o com s'ha de gestionar una emergència. Nosaltres parlàvem, per exemple, una tan senzilla de que primi el principi de jerarquia a l'hora de l'extinció d'un incendi. Una cosa tan senzilla com això. Tan senzilla perquè hem vist i hi ha hagut proves de que aquesta jerarquia no ha existit, de que de vegades hi ha hagut una falta de comandament únic, de que no hi ha hagut instruccions clares, ens deien els bombers, els sindicats, és que de vegades més que instruccions rebem suggerències. Doncs no, són instruccions, hi ha una jerarquia i, sisplau, no intentin inventar-se el que ja està inventat, que és una cosa que des d'interior el tripartit ha intentat fer, els Mossos d'Esquadra, els bombers d'altres llocs. Ja està inventat, la policia està inventada i els bombers està inventat. El que han de fer vostès és donar-hi suport i posar les eines perquè els bombers i la policia treballin millor.
No inventin noves fórmules on desapareixi la jerarquia i tot sigui més horitzontal, no. Segueixin, per cert, a l'Infocat, que és un reglament que ja diu que ha d'haver-hi un principi de jerarquia. No s'inventin vostès, a més, fora de la reglamentació i de l'àmbit legal. Per tant, són principis bàsics que nosaltres hem volgut constatar i sotmetrem a votació. Hem parlat també de que es millorin els relleus de comandaments. S'ha constatat que van haver-hi hores on un comandament i un altre no van saber que eren el propi comandament de l'operació. És difícil que hi hagi un comandament únic, una coordinació, una jerarquia, quan un no sap ni tan sols que s'ha quedat al capdavant d'un incendi, com ens va dir el Delta Zero en aquest mateix Parlament. Per tant, són proves, fets que s'han constatat en aquesta comissió i que volem sotmetre a votació, tot i que el tripartit no les vulgui aplicar. Per altra banda, també hem dit que a nivell laboral no podem suplir, i això ens ho han dit els sindicats, amb bombers voluntaris, lògicament amb la bona feina que van els bombers voluntaris, feines que han de fer els bombers i els funcionaris professionals de la Generalitat. Per tant, no intentem cobrir per estalviar feines que han de fer bombers amb aquests bombers voluntaris que, insisteixo, fan una gran tasca i que gràcies a ells s'extingeixen molts dels incendis amb la seva feina. Però no intentem suplir una cosa amb l'altra. En definitiva, millores també laborals, millores clares de jerarquia, de comandament únic, d'ordre en definitiva dins el cos de bombers a l'hora d'extingir un incendi, de coordinació entre unitats, també posem una mesura, és a dir, hem de fer maniobres no només ja amb els bombers de la comunitat autònoma de València o d'Aragó, entre el propi cos, que ens ho deien els sindicats, no anem tan lluny, ja ens agradaria que entre les GRAF i entre els bombers i entre els voluntaris i els ADFs de tant quan féssim alguna pràctica, o sigui, ja no anem a buscar els valencians o els aragonesos, a dintre la casa dels bombers aquí també s'ha de coordinar i s'han de millorar les maniobres conjuntes. Per tant, mesures constructives per sortir endavant i per millorar les deficiències que s'han posat de manifest amb aquest incendi. I també vull insistir, perquè s'ha parlat de que amb aquest incendi es despullava el cos de bombers. No, miri, amb aquest incendi s'ha constatat i s'ha despullat el funcionament de la Conselleria d'Interior i del Govern Tripartit, que no té res a veure, que té a veure en tant en quant hem vist com funciona l'extinció d'un incendi, com a exemple, com a mostra de com s'organitzen vostès. Jo li vaig dir això, crec que va ser el senyor Mora, el responsable de Protecció Civil, que ens va venir a dir que si l'oposició era molt crítica, el que feien ells, en definitiva, els càrrecs era defensar el seu lloc i així no podíem treballar perquè anàvem contra els càrrecs directius d'aquest àmbit. I jo crec que des del nostre grup li vam dir, miri, el govern té el dret i l'obligació d'autoorganitzar-se. Jo no he de dir, des de Ciutadans ni de cap grup de l'oposició, no hem de dir com s'organitzen vostès. Podem suggerir, podem parlar, però vostès s'organitzen. Ara, vostès són responsables de la seva autoorganització. I si la seva autoorganització suposa que emergències i protecció civil estan separats, això és responsabilitat del seu govern, que és el que ens demanaven també els propis cossos. Per tant, què proposem també? Tornem a treballar conjuntament, cohesionem, fusionem el treball d'emergències i protecció civil. No vull entrar, perquè no tinc temps, a la protecció civil i d'emergències amb altres casos d'elements, diguis nevades, diguis ventades, diguis el que diguis. En definitiva, hem de coordinar la tasca dintre de la Conselleria d'Interior. Hem de fer una Conselleria d'Interior més eficaç, més cohesionada, amb instruccions clares, amb jerarquia, amb ordre, que ens permeti amb màxima eficàcia atendre una emergència. És això, en fi, per als ciutadans, als ciutadans els importa ben poc qui és el responsable de protecció civil i qui és emergències i com es reporteixen vostès els càrrecs. Als ciutadans els hi preocupa poc. Volen que s'apagui un foc. Volen que la nevada no afecti a la seva vida diària. Volen que quan hi hagi una ventada no hi hagin accidents desgraciats com els que hem tingut. Això és el que volen els ciutadans. Per tant, donem fórmules, trobem fórmules perquè els ciutadans rebin els millors serveis possibles, perquè, com deia un altre portaveu, nosaltres estem al servei dels ciutadans. Som servidors públics i, per tant, hem de trobar les millors fórmules de fer aquest servei. Però, miri, aquesta comissió, perquè sigui útil de veritat, i això ho parlava l'altre dia amb el sindicat, just el dia que s'acabava, el dijous, la comissió, en dèiem, els hi preguntava, no? De dir, què us sembla, com ha acabat això, no? I em deien una cosa molt raonable i molt de sentit comú. Deia, mira, tot això que aprovareu, si no ho poseu en marxa, em deien, amb un 20% d'això que heu aprovat que es posi en marxa, ja seria, perdoneu, l'hòstia. Ja seria l'hòstia. Amb un 20%, amb un 20% d'això. Per tant, quin missatge ens estan llançant els propis cossos? Molt bé, però això pot quedar en paper mullat. Per tant, quina és la nostra responsabilitat com a grups parlamentaris i com a govern especialment? Que això no quedi en paper mullat. Que aquestes 66 mesures s'apliquin quan abans millor, perquè entre altres coses tenim una campanya forestal davant, amb unes nevades que hi ha hagut i uns boscos que estan com estan,
I per tant, senyors, espavilem, perquè aquest estiu tenim un repte davant i tenen un repte tots els cossos professionals de bombers, agents rurals, i per tant els hem de donar suport ràpidament per sortir endavant. Doncs bé, jo també crec que si d'aquestes 66 mesures un 20 o un 30% s'apliquessin seria molt. Haurien d'aplicar el 100%, sobretot si s'aprova com a moció en aquest Parlament. Doncs ja sabem com van aquestes coses. Per tant, nosaltres creiem que s'han d'aplicar. Però per aplicar-se, qui hem de posar al capdavant per aplicar aquestes mesures? Senyor Montilla, ara que vostè està aquí, qui hem de posar al capdavant? Aquells que no han aplicat i no han sabut corregir aquestes mesures en 4 anys? O hem de posar un nou equip directiu, un nou entrenador, un nou jugador que pugui portar a terme aquestes mesures? Jo li demano, president, que no esquivi vostè aquest debat. Sap vostè que vostè és el màxim responsable de que el senyor Saura i qualsevol altre conseller, com no pot ser d'una altra manera, segui o no segui a la cadira d'una conselleria. I per tant, com que el senyor Saura va dir l'altre dia que aquesta comissió no ha servit per res, que aquestes mesures ja les havia proposat ell i que aquí no ha passat res, com tampoc ha passat res a les nevades, com no va passar res amb el vent, doncs jo li demano, president, que vostè exerceixi de president. Queden 6 mesos, 7 mesos de legislatura, si esgotem la legislatura i així ho creu vostè convenient. Sisplau, li demano que facin alguna cosa bé d'aquí a final de legislatura i especialment a l'interior. Rellevi vostè el senyor Saura, busqui una altra persona. Ja sé que el seu sistema fa que si mous el senyor Saura es desmunta el xiringuito. Ja sabem com funciona aquest pal. Però escolti'm, agafi un altre senyor d'iniciativa, no sé, el senyor Pi o el senyor Milà, no ho sé. Agafi un altre conseller. Si vostès tenen un sistema... Perdoni, senyor Pi, no sé si li he fet un favor o una mala jugada. Però vostè aplicaria les mesures. En qualsevol cas, senyor president, ja sabem com funciona l'estructura del tripartit, que té 3 potes i si mous una pota acaba el tripartit. Molt bé. Canviï vostè la pota del mateix color, posi-la de color verd, també la pota. No la posi de color vermell, posi-la de color verd, però canviï la pota. I senyor Saura, ja que vostè no ha marxat, no sé, assessori al senyor president, aviam si pot col·laborar, aviam qui pot substituir a la seva tasca. Ja sabem que alguns estan fatigats, ja ho hem sentit. Però escolti'm, els ciutadans no poden patir la seva fatiga, perquè el govern ha d'estar sí o sí sempre 365 dies, 24 hores. Per tant, si algú està fatigat, que deixi lloc, que deixi pas, però que no segueixi. I no només el senyor Saura, la senyora Lanau i el senyor Boada, per cert, que no els veig entre el públic. Dic, com que han estat cada dia a la comissió, doncs seria bo que avui haguessin estat aquí. És més, el dia de les nevades estaven aquí alguns, el dia de les nevades estaven mitja conselleria interior i alguns cossos aquí sentats, que alguns es van quedar atrapats, per cert. Doncs aquesta és la realitat, aquesta és la politització del cos que vostès fan, del cos de bombers i del cos de policia. Miri, jo crec que pitjor, i això lamentablement són dades, mai havia estat pitjor valorat, mai havien estat més a sobre de taula els cossos de seguretat a Catalunya que amb aquest darrer tripartit. Mai. Mai, mai a la vida havíem tingut això. No diguin que no, perquè és que hem vist manifestacions dels sindicats majoritaris de Mossos d'Esquadra davant de la conselleria dient que hi ha prou de política d'aparador. O sigui, és que és molt fort. O sigui, els Mossos d'Esquadra davant de la conselleria que n'hi ha prou de política d'aparador. I diu vostè que no està malament. Home, pregunti-li als Mossos, que alguns ja parlem amb els Mossos i ens explica com està el tema. Parlin amb els bombers, escolti'm, els bombers ja ho hem dit aquí. Crec que si per alguna cosa serveix la comissió és per separar el que és un cos professional de què és el càrrec polític i com organitzen vostè la conselleria. Per tant, nosaltres creiem que és imprescindible, perquè això no sigui paper mullat, acompanyar les mesures d'un equip directiu nou, d'un nou conseller, d'una nova direcció general, d'un nou director interior que puguin portar a terme aquestes mesures. Si no, posar aquestes mesures en mans d'aquell que diu que no serveixen per res o que això no serveix per res o que ell ja ho feia abans, doncs senyors, apagui, vamonos, és que no serveix per res, no servirà per res. Per tant, el senyor president de la Generalitat ha de prendre la decisió d'acabar aquesta legislatura amb una nova conselleria interior que apliqui com a mínim aquestes mesures, al marge de Mossos, al marge de Protecció Civil, que també en podíem parlar i molt, i molt. Nosaltres creiem, sincerament, que hem d'acabar amb un missatge també, almenys, encara que vostè, president, no prengui aquesta mesura, que crec que no la prendrà perquè no l'ha pres en 4 anys, és difícil que la prengui ara, ja hem tingut prou casos, però sí que creiem que hem d'acabar un missatge almenys d'esperança de futur, perquè la realitat és que estem convençuts que tant els Mossos com els bombers com els agents rurals, en un futur, tot i el tripartit, tornarem i tornaran a tenir tot el suport, tota la credibilitat, tot el suport que avui tenen ja de la ciutadania, també dels seus polítics i també dels seus governants. És fonamental que arribem a una visió on els cossos de seguretat no són ni d'un govern ni de l'oposició, ni d'esquerres, ni de centre, ni de dreta. Són simplement servidors públics al servei de la ciutadania. Crec que millor que els Mossos, millor que els bombers, millor que els agents rurals, ningú ho sap,
però hem de prendre consciència als servidors públics, especialment els que tenim responsabilitat política, de que governi qui governi, vostès, els cossos de seguretat, han de tenir tot el suport de l'administració. No podem fer dobles jocs dient una cosa en públic i després filtrant una altra cosa i fent una altra cosa. Acabo, senyor president. Per tant, des de Ciutadans creiem sincerament que hem de posar en marxa aquestes mesures amb un nou equip directiu, però també creiem que hem de donar suport als nostres cossos, perquè els servidors públics, en definitiva, necessiten el suport dels seus governants. I en aquest cas no l'han tingut suficient o han sigut posat en qüestió o fins i tot polititzats de vegades per interessos o per salvar la cadira d'un polític. No hi ha cap cadira de cap polític que valgui la pena per esquitxar a cap cos de seguretat. Per tant, les cadires dels polítics, en tot cas, que se les gestionin els polítics, que siguin responsables de les seves gestions i que siguin, en tot cas, ells mateixos qui se salvin i no utilitzin ni s'escudin amb cap cos de seguretat. Moltíssimes gràcies, acabo, president, a tots els cossos de seguretat de Catalunya i amb tots els ciutadans que han patit d'una manera o una altra doncs, la incompetència política d'alguns dels nostres gestors. Gràcies.